A l'espia dos Pirineus, sus costalats penents, l'habitatge do Jurançu, qu'esculte lo paisatge biarnès, dans los sus pachets pla arrengats. Lo surei de l'estivet de la Saint-Martí e lo ben balaguer, qu'es junt enta que lo mansengu e lo mansengros esgajen aquera preciosa color daurada. Las bregnes que es poden començar. A la bord de la brea, la famille Pisondes, que si hen después mantios generacions, a mantiene lo sabeja ancestral. Las gaspes que son esglachadas abans de passar en lo trull on seran prestides. De la bregna trullada plaser que s'esprime xuc qui guarda los arrans mei blus. De la prima labor, lo soleil e la pluia che permettono alla vita di mirar la rasi alla sua plenitude. Au ben miei de l'hiver, a l'escu e au tebe do chai, l'ubi que madura tot dus tas transforma en Jurançu sabrus e poderus. Tau bigne, la tempura naver ha començat, que cau puda. Aquest treball que è primordial per mo que determina la qualitat e la quantitat de la producció de la bregna viene. Lo temps d'obligade, c'est-à-dire que destaca les tires. Però si no, si lascia de xandretes que tota la saba que va dins el cap, e poi que assume que lo burro del cap que es developa com un cau, donc que cau plegar, e poi cau anar de cap de hunds, que la saba non è pas dins el cap tutto, e che has que posar els altres burros. Oui, donc il dia de passar la preparació biodinàmica de hemso de corn de vaca. Donc les condicions que són propícies, a saber que il sait, donc il aura après 5 hores, et puis que provet, pas top de calor, pas plave en seguint d'abord. Donc la hemso de corn que està enterrada pendent 4 mesos, e que han aprofitat a concentrar forces del cosmos i de la lluna, e aquelles forces que les vam ficar en el sol, t'ho confortat, t'ho rende més eficaç, més but a la vida i a les plantes. Donc la hemso de corn que es fica en l'aigua, aigua d'un pastorreu, d'un tibio, e che vira pendent l'oro dins aquesta persi, e il principi che devirà dins il sens, deixar il vortex che il con aquí qui es fa quan si vira pendent il pausa, e quan hi ha più spets dins el hunds, che cambia de sens,
aquests sistemes que permettent de passar les influències del cosmos que eren dins la HEMSO a l'aigua. E après aquella aigua que la vam pulveritzar per tot l'habitatge, dopo un petit pompo, che ha per 2 ore e meglio, après che perde la sua efficacitat. Voilà. Donc acò il principi biodinamic de la 500 que s'appelle que tot sou. Les fulles que són sortides i que n'hi ha 5 o 6 sul xerments i que el moment de començar els tractaments, donc que hem el primer tractament, oui, que dap qualques tisanos d'ortigo, de curo de bub e de vimi. E dap també udin de cuire e udin de sufre. E donc fem a la mà, per dap l'utis modern que hi ha ara de produits que se'n va de l'herba de cada costat, tenir que a la mà a tau, que hi m'he ciblat, que m'hi proches, que podem hi canviar sus les huellas avec une efficacité muy grande. Que menti d'amarrar. A la vez, amarrar que hi ha 2 lleus, aquí, un de cada costat, que cal apujar. Out. Voilà. Aquí, que cal som, fem la bit que jo evitavo. Jo evitavo, donc, això que Tarzan utilizava e los monars també que utilitzen per passejar de la selva. C'est-à-dire, e a la vez jo evitavo que puso compot, que es gajo a deta gaucho, donc l'aidam as gajar e apujar deta. Donc, hi ha los lleus, j'appelle que hi ha aquesta màquina així, que serveix per destacar les tires. I també cocaré de din beroi, din dret, i a taula els adhesius que es veden més, que són més preparats tot su i puis après està brinyar. En estiu que cau estatxar, ta limitar la vegetació e privilegiar la creixença dels arrasi. Altres cops que es hase dal la haus, au dia de uei que hi ha eu apè su tractor. Plantes companyes com la haverola, lo ferro, la vessa, la civada e d'autres que acompanyen la biodiversitat recercada. L'habitatge que imillat en seguir los principis de l'agricultura biologica, sense productes químics industrials, en tot seguir lo calendari lunari. L'ana de cabança, que hi temps d'embotellar l'ubi que ha madurat en barriques. L'acer hica de subussut au protegi che il ammustre d'une production artisanale.
Ara que é o moment privilegiat au xai, de ver de ce que hem heit pendent l'anno passado e les altres anades. Que hem dus secs e dus dus. Donc que vam mutillar e vam començar a pop sec, per mon que atau qui se de l'ordre de la degustació. Alavetz així que avem u sec, lo primer, que è un mesclo de mancengros e de curbu. Voilà, che è din bio, din fresc, qui va planta per lo peix e altres causes. Aquí lo segon, che è un mesclo de manceng petit e de curbu, també, che è mei hot, un mei aridun. E aquí o que passam apres los dus, que hi ha el primer també, que és el clàssic, de manceng gros, manceng petit, a meitat, a peix plets, e el dusau, que és el virrei d'Ollonçu, el petit manceng gu, que és més aromatic e millor. Demei, que guardam 2 anys en barrica, que sigui més heit. Aquests bis que són gestits d'agricultura biològica i que sabem de treballar de l'aspecte de la natura i de el millor que es pot fer. L'ubi que deu demorar la més noble de les bevendes e la sua finalitat, sense que de place, que hi també desmabe.